La base de tocar el piano en pràcticament tot el que fas és estar sol. Què passa? Que moltes vegades aquests altres músics, inclús en l'època en què estan estudiant i de més, passen moltes hores fent orquestra, no? Sí. I després, en la seva vida professional, la gran majoria d'intèrprets de violí, de flauta, acaben tocant en orquestres. Perquè les orquestres tenen, orquestres grans poden tenir un centenar de músics en plantilla o més, no? Per tant, és el més obvi, més que ser solistes. Aleshores, al piano què passa? Al piano tu estàs estudiant sol, en recital toques sol, inclús un violinista, la majoria de vegades que toca un recital toca acompanyat de piano. Un recital de piano és un recital de piano. Després que, evidentment, pots tocar música de cambra amb altres persones, però és més solitari que altres instruments, perquè la base de tocar el piano en pràcticament tot el que fas és estar sol.